Benvinguts de nou al canal. Espere que estigueu llestos per a embarcar-vos en un nou vídeo. Sense més dilació, comencem! En aquest vídeo explorarem què és una transformació en el nostre món i les seues propietats al de bola de drac. Aquestes últimes les explicarem per separat amb un exemple real i un altre de bola de drac per a fer-lo senzill. Abans de ficar-nos de ple, volia esmentar a dos youtubers més de bola de drac. El primer és Dragon Ball S, que fa vídeos amb les últimes notícies del manga i de l'anime de bola de drac. No dubteu a seguir-li si vulgueu estar informats. I el segon és God Kill Legends Z, que fa contingut variat sobre bola de drac, des de memes a escenes gracioses. Si voleu passar el ratet, està bastant bé. Mosquit tafaner, que ana impacient per ensenyar les dades que té. Espere que us siga el més amè possible. 3, 2, 1, comencem! El primer, què és una transformació? Això és una sèrie de passos en els quals canvia alguna cosa que tenim a una cosa diferent, però sense que canvie el que realment és. Això ho podem veure com a exemple quan un insecte va canviant fins a fer-se adult, quan manipulem l'or perquè siga una barra i quan el nostre estat d'ànim va canviant durant la setmana. En bola de drac, les transformacions existeixen també, i aquestes posseeixen unes 9 propietats per a poder entendre-les. No obstant això, les veurem en 3 grups de 3, perquè siga més fàcil. Anant d'esquerra a dreta amb la mirada i baixant a la següent línia d'imatges, tenim que el primer grup de propietats ens diuen que són, primer, específiques, segon, finites i tercer, reversibles. Comencem amb que les transformacions són específiques, és a dir, només succeeixen en determinats éssers. Un exemple real d'una cosa específica seria l'amargor de les llimes quan les xuplem. Passant al món de bola de drac, trobem dos exemples. El primer seria la capacitat de transformar-se en gran mico dels Saiyans, veient la lluna plena. I el segon seria la capacitat de canviar a formes menys evolucionades de l'espècie de Freezer. La segona propietat que veurem és que són finites, és a dir, hi ha un límit a la quantitat i varietat que hi ha d'elles. Un exemple de la vida real serien els coberts que tenim guardats a la cuina de la nostra casa, els quals poden arribar a comptar-los. Volcant-nos al món de bola de drac, podem posar dos exemples clars. El primer seria el tindre només 3 transformacions dels Super Saiyans normals, i el segon seria les 3 transformacions a formes més febles de l'espècie de Freezer. Podrien haver més? Sí, però deixarien de ser possibles a partir de cert nombre. També són reversibles, és a dir, una vegada completades, es poden desfer. Un exemple real molt senzill seria quan escrivim amb un llapis un paper i esborrem el que hem escrit amb una goma, retornant el paper a com estava abans d'escriure en ell. En el món de bola de drac podem posar altres dos exemples per a això. El primer seria quan Goku perd la transformació associada a l'Ultra Instint dominat i tornat a l'estat normal, i el segon seria quan Cèl·lula vomita l'androide 18 tornant a la seva forma anterior, ja que encara no genera suficient energia per a mantenir la seva forma perfecta. Bé, havent-hi vistes les primeres 3, ens centrarem en les següents 3. Una vegada més, seguint els mateixos passos que en les primeres 3, el segon grup de propietats ens diuen que són
quart, entenables, cinquè, refinables i sisè, graduals. Comencem aquest segon grup amb què són entenables, és a dir, poden realitzar-se més ràpid i de millor forma com més s'usen. Un exemple real d'alguna cosa entenable seria, per exemple, els músculs del nostre cos, ja que en entrenar-los fan millor una determinada tasca. En el món de Bola de Drac podem posar dos exemples senzills. El primer seria quan Goku i Gohan ixen de la cambra de temps hiperbòlic on van entrenar per a que la seva transformació de Super Saiyan gastara menys energia i fora més controlable. I el segon seria quan Vegeta aconseguís invertir la millor quantitat de temps i energia per a aconseguir el Super Saiyan de grau 2 i transformar-se en Super Vegeta. Addicionalment, són refinables, és a dir, poden alterar-se perquè siguin molt millors en el que fan. Un exemple real el tenim en com el carbó es pot transformar en diamant a la naturalesa i després, mitjançant tècniques, fer-ho pur i brillant. Tornant al món de Bola de Drac, podem posar dos exemples característics. El primer seria quan Goku usa el Super Saiyan 3, que és una versió refinada del Super Saiyan 2, i el segon seria la versió refinada del Super Saiyan 10, que és la transformació Saiyan més enllà del 10 de Goku que veiem en la seva baralla contra Freezer reviscut. L'última propietat d'aquest grup és que són graduals, és a dir, no tenen lloc de forma instantània, sinó que ho fan per diferents passos. Un exemple real seria el com unflem un globus. Aquest no s'unfla de cop, ja que necessita diverses bufades per a això. Una vegada més, en el món de Bola de Drac, podem posar dos exemples ben clars. El primer seria quan Goku xiquet es transforma en Gran Simi, en el qual va a poc agafant les característiques d'aquest últim. I el segon seria quan Cèl·lula passa de la seva forma imperfecta a semiperfecta, després d'absorbir a l'androide D7, adoptant formes intermèdies abans d'aconseguir l'estat final. Una vegada vistes les 6 primeres, veurem l'últim grup de 3. Seguint els mateixos passos que les dues primeres, aquestes ens diuen que són 7è, desbloquejables, 8è, classificables i 9è, comprensibles. Comencem aquest grup en què són desbloquejables, és a dir, poden ser accessibles o no segons les condicions de les quals parteixen. Un exemple real seria quan aconseguim un nou aspecte per al nostre personatge en un videojoc, després d'aconseguir completar certs assoliments. En el món de Bola de Drac podem posar dos exemples més. El primer, quan Gohan xiquet desbloqueja la transformació en Gran Simi en veure la lluna plena, ja que sense ella està bloquejada aquesta transformació. I el segon seria la transformació en estat místic de Gohan, que ha de ser desbloquejada per l'ancià Kaioshin mitjançant un ritual. La penúltima propietat és que són classificables, és a dir, poden ordenar-se i diferenciar-se d'acord amb les seues característiques. Un exemple real d'una cosa classificable seria, per exemple, els residus que llancem als diferents contenidors de reciclatge. En el nostre benvolgut món de Bola de Drac podem posar dos exemples representatius. El primer seria les diferents transformacions de Super Saiyan que existeixen, com són la frenètica, la normal i la blava. I el segon serien les diferents formes que adopta Buu en absorbir a diferents guerrers. Per a finalitzar, són comprensibles, és a dir, podem donar-les un motiu, un sentit i un significat. Un exemple real seria quan entenem el que ens diu un amic, perquè sabem el que signifiquen les seues paraules. En Bola de Drac i el seu món podem posar dos exemples
que completen la definició. El primer seria quan Trunks del futur sap com funcionen les transformacions i decideix crear una transformació nova, que és la del Ultra Super Saiyan. I el segon seria quan Super Buu sap que en embolicar els seus enemics amb parts del seu cos, afegint-los després a la seva massa corporal i atrapant-los en capolls una vegada dins d'ell, és llavors capaç de transformar-se. Bé, això ha sigut tot el que havia de dir en aquest vídeo. Espero que us hagi agradat i puguem descobrir més coses junts sobre el món de Bola-Edra. Recordeu que si agradeu, donar-li like al vídeo si us ha agradat, subscriure-vos si voleu estar al corrent de les novetats del canal i compartir si voleu que el canal crezca. Recordar que les versions per a més edat tenen més contingut i aquest és més difícil. Si us veieu preparats per atrevir-vos amb el següent nivell, no dubteu a intentar-lo. Una cordial salutació a tots vosaltres i fins més veure!